Bon dia. Entre Campanet i Sa Pobla, ara està passant el gruix del pilot d'aquesta marxa ciclista que, com dèiem, enguany no ha pertocat molt els problemes de trànsit que teníem si l'any passat. En aquests moments, com dèiem, està la carretera de Sa Pobla, la zona de Santa Margalida cap a Muro, tallada al trànsit rodat, i un dels fets que ha provocat que enguany les retencions no siguin tan importants, de fet són ben lleus, és que l'organització de manera escrupolosa ha volgut fer complir els horaris marcats de tancament i tot el pilot que està al darrere, és a dir, els que perden roda, com es diu en el món del ciclisme, els que van més endarrerits, aquests són retirats per l'organització. Hi ha un equip ciclista de la 312 de l'organització que va al ritme que limita la via en aquell moment, i quan veu que passa per un lloc que s'havia d'obrir i aquest grup va endarrerit, li llebre el dorsal i ja pot seguir, però ho farà fora de les normes de seguretat de la Guàrdia Civil i de l'organització. Això ha fet que ja hagin quedat ciclistes exclosos, però també el que fa és que no s'hagi de perllongar el tancament de les carreteres. A la zona del nord-est, cap al llevant, és a Bonavui Hora Baixa, continuaran aquests talls intermitents. La vuitena edició de la 312 ha millorat l'accessibilitat del recorregut i no s'ha format el gran col·lapse circulatori de l'any passat. La major part del traçat ha passat per vies secundàries. Moltes places i bars de l'Aró, Lloseta, Binissalem o Santa Maria han tingut la feina d'un dissabte normal. Menys gent. Avui que passa la volta n'hi ha menys gent que de costum. De la platja de Muro, a les 7 del matí han sortit 4.000 ciclistes i a les 9:15 2.500 més, de 45 nacionalitats diferents. L'organització ha fet feina perquè enguany els talls a les carreteres del Reguer fossin com a màxim de 2 hores. Que els talls establerts se compleixin escrupolosament i que no hi hagi cap ciclista baix tutela de la prova que estigui fora d'aquests horaris. El port d'Alcúdia, el vaixell de Baleària, que ha sortit a les 9:30 cap a Menorca, havia citat els passatgers 2 hores abans perquè no es trobassin amb embòs a l'hora d'accedir al port comercial. Punyeta, sí. Una miqueta més pes. Hem partit, havien ser les 5:30, una cosa així, de Palma. Ben prest. No, Balearia nos envió un mensaje de correo electrónico diciéndonos que había la carrera este de Mallorca 312 y que se cerraban muchas carreteras. Nos envió el mapa diciendo que carreteras estaban cortadas. Durant tota la jornada, un dispositiu de 633 persones, entre 121 agents de la Guàrdia Civil, 92 policies locals i més de 400 voluntaris i membres de Protecció Civil vetllaran per la seguretat i bon funcionament de la prova. I també roman tancat en aquests moments el tram que comunica Sesgleieta amb Santa Maria, passant per la carretera de Solla. Bernat Company es troba a aquella zona. Bernat, bon dia. Quina és ara mateix la situació allà? Bon dia. Nosaltres ens trobem a la carretera de Valldemossa, a la rotonda que dona accés cap a Esporles, i la situació en aquests moments és de tranquil·litat. Tranquil·litat també és momentània perquè la Guàrdia Civil gestiona el pas dels vehicles. En aquests moments hi ha breus i petites retencions tant de sentit cap a Valldemossa com a cap a Palma. Nosaltres avui dematí hem fet una volta per Andratx, hem estat també a Valldemossa i a la carretera de Solla, i la nota predominant era de tranquil·litat, només, com dèiem, en retencions momentànies, perquè la Guàrdia Civil gestiona tant el pas de vehicles com el pas dels ciclistes d'aquesta cursa. Més que cotxes i més que conductors despistats, han trobat cicloturistes que no sabien ben bé el que passava i han hagut de prendre vies alternatives.